Aquesta vaga va contra les grans superfícies contra les, eh, contra les empreses capitalistes que són els que estan posant eh, les condicions de com tenim que viure i quines mesures tenen que fer, com ha sigut la reforma laboral i com pretén ser les, el, el retallament de les pensions.